gros, eh? Del gos. Ah, El gos no li agrada. L'he posat a casa, no? No, bueno, Bueno. aquest no. L'altre és una mica a la cultura, però no. S'omplen, eh? Sí. S'omplen com un gat. Mira com aquest, que va. És molt més grossa. Però el tenies aquí i va. Mira com s'estorrafa el volum que arriba a agafar, eh? Està tremolant, pobret, eh? I el tomàquet. Allò, Sí. per exemple, estucant, ferrer... Pots tocar. Estic guapo, no? No mostra cap mena de... No mostra cap mena de mala intenció ni res. Aquest és el que dedico pels tallers i espectacles i tal, i l'altre fa que és la família. La família és més... té més poderío, té més potes que la família. Hop! Ve ara suau, no té pressa. Collons, mira, apa que ha tardat molt amb d'allò. Et dic jo que sí, home. Deu estar aquí baix, eh? Mira molt a baix. No, tranquil. Molt bé. Una vegada acabat ja pots acariciar-la que no et farà res.